vespre, avui acaba el mes de juny i acaba amb bastanta tranquil·litat, amb algunes petites excepcions. Cap a l'interior de Mallorca avui ha fet algunes petites ruixades, un litre per metre quadrat a Sant Llorenç d'Escardassar. També ha plovisquejat una mica a Tamarratxí, establiments, la part alta de Palma en general, poqueta cosa. Aquestes pròximes hores esperen més tranquil·litat, pujar la temperatura i en principi, per tant, aquest mes de juliol començarà amb unes temperatures normals per aquesta època, en calor però sense estridències, calor que avui n'ha fet a poqueta per això. Començam amb imatges repassant aquestes darreres 24 hores en les fotografies que m'heu fet arribar al correu electrònic Posta de Sol, des de Ciutadella, també des d'Escorca, Mallorca, i sortia amb alguns núvols, perquè de fet avui hi ha hagut algunes nuvolades que en el cas de Mallorca sobretot han estat bastant abundants, a primera hora del matí sobretot, que van restes d'aire fred a les capes mitjanes altes de l'atmosfera han fet créixer aquests núvols en l'humitat de les capes més baixes que hi havia. Ja ho dèiem, hem comentat, aquestes petites ruixadetes que hi ha hagut, primera hora del matí, també cap a migdia, punts de l'interior de Mallorca sobretot, molt inconexes, molt irregulars, i així com han avançat les hores, evidentment, de cada vegada, bastantes més estones de sol, per exemple, des d'Alcúdia, un cel ben net, des del Cap d'Artruig, a Menorca, sabent aquells núvols a Menorca, a Mallorca, i en el cas d'Esporles, aquest paperí amenaçat per aquestes nuvolades que en principi no han descarregat amb intensitat a cap punt. Acabem amb aquesta imatge des de Valldemossa, a la costa nord, a recer del vent de component sud, que aquestes pròximes hores se reforçarà i que deixarà una situació marítima una mica alterada. Repassant la pluja d'aquest darrer mes, que en alguns casos ha estat sorprenent. En el cas de les Pitiuses no ha sorprès, no ha plogut pràcticament a cap observatori. Per exemple, a Sant Antoni han caigut 9 litres per metre quadrat, però no a la zona urbana. La zona urbana no ha plogut en tot el mes, però sí que un observatori una miqueta allunyat del sector més urbà ha replegat aquests 9 litres per metre quadrat. A Eivissa-Vila, per exemple, 6 dècimes en tot el mes, i altres observatoris, ni gota. En el cas de Mallorca, molt afectada per les tempestes de mitjan mes, que deixaven registres bastant destacables, per exemple, més de 80 litres per metre quadrat en algunes localitats del centre, en el cas de Sant Joan, fins a 81 litres, Sant Llorenç, 52. Per tant, allò que fan les tempestes, alguns observatoris amb pràcticament precipitació escassa o nula, i en d'altres, registres bastant destacables. I en el cas de Menorca, 14 a Ciutadella, 4 a Mou, 4 també a Sant Lluís, el mes de juny no és un mes plujós i aquest no ha estat una excepció, tret d'aquests petits detalls cap a l'interior de Mallorca. Repassant també les temperatures màximes d'avui, molt frenades, principalment a punts del nord de les illes i també en el sector més afectat per aquest vent, que avui ja era bastant destacable i que demà se reforçarà. Per exemple, Sant Joan 28, Escolà 30, també 30 en el cas de Sa Pobla, però la resta d'observatoris per davall dels 30 i en el cas de Menorca també 26-27 graus. Demà pugen un poc les temperatures màximes. Què esperam de la temperatura aquesta setmana que avui comença? Bé, en principi tindrem una setmana amb una remuntada del termòmetre, però de tota manera esperam unes temperatures normals, habituals per aquesta època de l'any. La línia vermella, com sempre, indicant les temperatures previstes, i aquesta línia color blau, 7 graus, indica a uns 1.500 metres d'altura la temperatura que hauria de ser normal, habitual. Per tant, no s'allunya gaire la temperatura que esperam de la que hauria de ser normal per aquesta època de l'any. Per tant, comença l'estiu meteorològic de manera bastant tranquil·la, podríem dir. Imatges internacionals que ens arriben des de la Xina. Fixeu-vos quina esllavissada hi ha hagut. Ja fa una sèrie de dies que vos mostrem imatges de la Xina, les conseqüències de les precipitacions, i no només parlant d'inundacions, quan hi ha precipitacions intenses, de vegades també s'associen esllavissades com aquesta. Realment imatges molt espectaculars, han davallat moltes pedres, se cerquen persones, no se sap exactament quant d'afectats hi pot haver per aquesta esllavissada. I per altra banda, aquestes tempestes han estat bastant intenses i acompanyades en molt de casos de calabruix, que ha afectat també i ha fet malbé algunes de les collites. Aquí a les illes molt poquets núvols, en el cas de Mallorca n'hi ha hagut alguns, de fet no han estat gaire importants, les precipitacions més destacables avui se situaven a la vessant atlàntica del continent europeu. Aquí a la Mediterrània allò que hi ha són altes pressions i una baixa situada cap a l'oest de la península Ibèrica, cap al Cantàbric, que afectarà sobretot l'oest de la península Ibèrica, nord de Portugal, tota la façana cantàbrica, però aquí a les illes allò que esperàvem és bastantes estones de sol, és més temps més tranquil encara d'aquell que han tingut avui. Demà pugen les temperatures, de fet, demà matí ja ho notarem, aquesta pròxima nit també, sol a tot arreu, vent de component sud que se reforçarà, primer cap en el sector de les Pitiuses i després
ja ha entrat el capvespre a la resta. Demà hora baixa podrien aparèixer algunes petites pinzellades de núvols alts cap a les Pitiuses, ponent de Mallorca, qualque petit núvol d'evolució a l'interior de Mallorca sense passar d'aquí. Se reforçarà aquest vent entre migjorn i xaloc, podria arribar qualque cop proper als 50 km per hora. Pensant que això farà pujar la temperatura, en el cas de Mallorca, a la Serra de Tramuntana i cap a l'interior, valors de 32 a 34 graus, i valors també propers als 32 graus cap al nord d'Eivissa, gràcies a aquest vent de component sud que mantindrà les temperatures frenades en el sector de Formentera, sud d'Eivissa, migjorn de Mallorca, també en el sector del Llevant, i en el cas de Menorca, temperatures que podrien pujar una miqueta, però més o manco també se mantindran al mateix nivell que en el d'avui. Vent de component sud, força 2 a 4, qualque petit cop de força 5 hi podria haver, de tot d'una, la situació marítima més tranquil·la, però així com avancin les hores, de cada vegada més alterada. I així com avanci la setmana, també pensam que les àrees de maró afectaran sobretot el quadrant de Cabrera, sud de Pitiuses, també sud de Mallorca. Dimecres, temperatures sense canvis o fins i tot una miqueta més altes, sobretot les mínimes, perquè pensant que el cel s'encapotarà, se taparà de cada vegada una miqueta més entre dimecres i dijous, i això farà que la temperatura mínima pugui ser una miqueta més alta en aquest sentit. Dijous, més núvols. Sembla que s'atraca un petit canvi de temps entre dijous i divendres. Hi ha un embossament d'aire fred que afectarà sobretot punts de la península i aquí sí que mos afectaria una miqueta de rebot. No mos afectaria de ple, però sí que seria suficient per formar algunes nuvolades. En vista dijous, també en vista divendres. És prest, per parlar encara de possibilitat d'algunes precipitacions. No és el mes de juliol tampoc un mes plujós en aquest sentit. Un moment, ho deixem aquí. Bona nit.